En aquest vídeo veurem la funció suma si i per començar mirarem la teoria. Segons això, la funció suma si el que fa és sumar una sèrie de nombres que estan dins d'un rang i que compleixin una condició determinada. La sintaxi ens diu que la funció suma si hem d'incloure un argument que és el rang a avaluar, un altre argument que és el criteri d'aquest rang i un altre argument que seria el rang on volem fer la suma sempre i quan compleixi aquest criteri. Està entre claudatos perquè això és optatiu. Segons aquesta taula, a la columna B tindríem totes les zones i a la C tindríem els imports de vendes. La columna de zones podria ser el rang a avaluar un criteri. Per exemple, volem sumar totes les vendes de la zona nord. Sumaríem els 12.000, sumaríem els 13.000 i sumaríem els 11.000. Com ho veuríem això amb un petit exemple? Tenim aquí tres columnes, una de categories, una d'aliments i una de vendes. El primer exemple que tenim ens diu que hem de sumar totes les vendes de tots els aliments en la categoria fruites. La categoria de fruites seria les taronges i serien les pomes. Per sumar això, només això, hauríem d'incloure la fórmula sumar.si. Quin seria el rang que hem d'avaluar si són fruites? Doncs la categoria. Quin criteri és? Doncs que sigui fruita. I el rang on hem de sumar en cas de que coincideixi amb la fruita, doncs seria la columna de vendes. Segons això, dona 2.000, el mateix que teníem preparat. Un altre exemple. Hem de sumar les vendes de tots els aliments en la categoria verdures. En aquest cas, faríem el mateix. El rang a avaluar seria la categoria. En aquest cas ja no són fruites, sinó que són verdures. I el rang que hem de sumar, perquè és diferent del rang de categories, seria la columna de vendes. En aquest cas dona que les verdures s'han venut més que les fruites, 12.000. I aquí tenim un exemple concret. Serien la suma de vendes de tots els aliments que acabin en ES, per exemple, taronges o pomes. Ja no és categoria fruites, són dues condicions diferents. Però com podem avaluar això en una única condició? Doncs podríem posar, per exemple, sumar.si. Quin seria el rang? El rang seria, en aquest cas, els aliments, perquè ja no hem d'avaluar la categoria. Hem de ser els aliments que acabin en ES. El criteri ara sí que és que acabi en ES, asterisc ES. I el rang de la suma seria el mateix que hem fet abans, E, la columna de vendes. Segons això, estem veient que dona diferent el que ja tenia jo aquí preparat. Quin és el motiu? Perquè nosaltres ara hem posat tots els que acabin en ES, els articles, els aliments que acabin en ES. Asterisc el que fa és substituir a un o un conjunt de caràcters. Si el poso davant, són tots els caràcters que van davant de la ES. Per exemple, pom és, taronges. En aquest cas, dona diferent perquè jo només havia posat tots els que acabin en lletra S, que inclou tomaquets, taronges i pomes. I amb això donem per finalitzada la funció suma si.